Ei, no passes per davant. Bon dia. Bé, som el grup de Sant Jordi, no és la primera classe sobre. I sempre que han necessitat alguna cosa, hem estat així. Bé, aquest any el motiu és, primer, la iniciació, que em pareix que estan en plena campanya de la recollida de cireres. Espero que vaig a bé la campanya. I després, la idea de que l'escola de danses del grup vaig a i un poquet, tot el treball que s'ha fet durant un any, i que creiem que no s'ha de quedar allí, sinó que ha d'eixir de tots els pobles de la contorna. Molt bé, la primera que hem fet és una dansada, la dansada torre, i anem a continuar amb un ball relatori, un ball que es feia a les portes de les cases on havia faltat alguna persona, i es feia antigament per tota la gent del poble quan acabava el seu treball.